Benvinguts a l'Atrapamosques, el nou programa de cultura a Televisió de Girona. Avui parlarem de la Festa Major de Salt i de la factoria cultural Comacros. I per fer-ho coneixerem algunes associacions que van participar activament a la Festa Major de Salt aquest estiu i, a més, tenen una estreta relació amb la Comacros. Parlarem amb l'Iruna, la cap de colla dels Marrecs de Salt, i amb la Cesca, la presidenta dels seus grallers i timbalers. També gaudirem del correfoc de Salt, que com cada any organitzen els Diables d'en Pere Botero, i entrevistarem a la Laura, la seva presidenta. I a l'actuació musical del final del programa disfrutarem del directe que President Xai va oferir durant la festa dels 40 anys de Mifas a la Devesa de Girona. Però per començar aquest viatge per la Festa Major de Salt i la Comacros, parlarem amb la Mònica de la Banda del Rec, que juntament amb els Diables d'en Pere Botero van organitzar la saltocada del 26 de juliol. La Banda del Rec era una banda que acompanyava els reis a la cavalcada de Reis de Salt i eren 4 nois del barri que es van ajuntar i van començar per aquest camí. Es van començar a animar i llavors el 2002 es va fundar de forma més sèria i a partir d'aquí s'ha anat evolucionant. La saltocada és una trobada de bandes de percussió que està organitzada pels Diables d'en Pere Botero i per la Banda del Rec. Aquest any ha sigut el tercer any que l'hem organitzat. Normalment es fa la trobada, convidem altres bandes d'altres pobles, es comença en un punt de salt, es fa una ruta que no sempre és la mateixa, però normalment s'intenta acabar a Barraques, perquè allà a Barraques és on hi ha la festa al final a la nit. Durant la ruta ja hi havia gent que ens venia a veure al carrer i després al final allà a Barraques, doncs clar, tota la gent que estava sopant o que estaven a punt per començar a veure els concerts que es començaven després, hi havia moltíssima gent. Aquest any ha sigut un any especial perquè tant per part dels Diables com per la Banda del Rec hem tingut unes pèrdues d'uns companys i vam voler-ho fer una mica en memòria d'ells. El cartell que vam presentar ja hi sortien les seves figures i vam jugar una mica amb els colors que tenim a les bandes. Els Diables tenen el color vermell, nosaltres som de color blau i el noi que venia amb nosaltres també estava en una banda de Banyoles que són de color lila. Llavors vam jugar amb aquests 3 colors, vam fer uns braçalets que vam regalar a tothom amb aquests colors i es va fer en memòria d'ells. Sí. A part del tema de fer percussió i de tocar junts, que això m'agrada molt, trobo que és molt maco les relacions que es creen a dins de la banda, no? Conèixer gent que si no haguessis estat a la Banda del Rec o no hagués existit, potser no ens haguéssim conegut. Hem creat com una família. Sempre diem que som la família Bandarra, perquè ens estimem molt i fem moltes coses junts. Jo trobo que això és molt bonic que hi sigui. Soc de la Banda del Rec perquè un any vaig veure la Banda del Rec tocar als carrers de Salt i vaig dir, a mi això de la percussió m'agrada, m'agradaria apuntar-m'hi. I clar, abans era molt diferent com és ara, perquè érem molt poquets, era molt a l'inici, va ser anar a l'assaig i ja de seguida hi vaig entrar. I a partir d'aquí m'hi he quedat. Això va ser el 2004 que vaig entrar. Nosaltres no tenim un local propi, però sí que agraïm sempre molt als Diables d'en Pere Botero que el local que tenen ells ens han cedit ja fa molts anys un espai per poder guardar el nostre material i després, com que no tenim un local d'assaig, hi ha la nau 10 que és de l'Ajuntament i el que fem és fer una sol·licitud a l'Ajuntament i ens la deixen. Com que som entitat de Salt, no hem de pagar cap taxa. Clar, jo crec que la Comacros per Salt és molt important, és un punt on
i entren moltes entitats, és com un punt de trobada, no?, de totes les entitats que hi ha a Salt, i n'hi ha moltíssimes d'entitats. Llavors, al CEI hi ha un edifici que crec que ja és molt important, perquè abans doncs, era una fàbrica, no?, la fàbrica de sal, la Coma Cross, que fa molts anys que existeix, i clar, el fet que sigui un lloc ja important i que totes les entitats doncs, hi tinguin un espai aquí és molt important pel poble. Fa relativament poc s'ha creat l'Ateneu de Salt, que està aquí a la Coma Cross, i també ha sigut un punt bastant important, no? S'ha creat una federació amb totes les entitats, va costar una mica de que es pogués acabar fent, però jo crec que també és important que hi sigui, i és un punt un lloc on es fan moltes activitats que criden molt, no? És bastant llaminer per les entitats a l'hora d'anar-hi a fer diverses activitats. I ara anem a conèixer una de les associacions més importants de la Coma Cross, els Marrecs de Salt, la més antiga de les 8 colles castelleres que hi ha actualment en actiu a la província de Girona. Fer castells és molt màgic, no? I crec que al final és una manera de viure, també. Sí que és molt compromès, és molt sacrificat, al final, com moltes coses si t'hi vols dedicar. Són 2 assajos a la setmana, són molts caps de setmana amb actuacions, però també hi ha molts nivells d'implicació dins d'una colla, no? Tenim els que venen un cop al mes, tenim els que venen un cop l'any, tenim els que, com jo, venim cada dia. És algo que enganxa, i quan comences a entendre aquest món, perquè és tot un món, coneixes molta gent, hi ha molta diversitat, i és un treball tan d'equip que t'acaba enamorant. És algo molt de la terra, no? Molt del país, i és un orgull que a Catalunya hi hagi aquesta tradició, no? És algo cultural perquè és arrelat al final, no? I s'ensenya de generació en generació, família en família, i no hi ha un altre lloc on es trobi aquesta tradició. Per nosaltres l'actuació de Festa Major de Salt ens suposa un gran moment a la temporada, no? Comencem temporada al voltant del mes de febrer-març, i llavors fins al juliol, que és finals de juliol la Festa Major, la temporada es pot fer molt i molt llarga, no? Llavors sabem que quan arriba el juliol és un gran moment, que tothom s'apropa al local. Hi ha altres mesos, altres actuacions a l'any que hem d'apretar per ser gent, no? Per poder aconseguir els objectius, i sabem que a Festa Major de Salt el que ens proposem serem la gent per fer-ho, no? Llavors els resultats poden ser millors o pitjors, però la gent ens acompanya. És una data molt clau en el calendari de Marrecs i és una setmana o un mes molt emocionant per tota la colla. Penso que som uns privilegiats en poder tenir 2 festes majors que les sentim com a pròpies, no? Una és la Festa Major de Salt i l'altra és la Festa Major de Girona Sant Narcís. Són molt significatives totes dues perquè el fet casteller aquí tant al nord de Catalunya és una cosa que costa molt d'arrelar, no? Llavors, la Festa Major de Salt és una plaça on nosaltres, Marrecs de Salt, hi hem fet els millors castells que s'hi han vist, llavors també és un orgull per nosaltres. Fa 2 anys la vam convertir en plaça de nou, que això no ho havia fet cap colla aquí, per tant ens omple d'orgull que sigui així, que siguem nosaltres els que fem gran aquesta plaça i portar el nom de Salt arreu del món casteller. I la Festa Major de Girona, actuar a la plaça del Vi, és una plaça que s'hi feien castells abans de que Marrecs existissin. És una plaça on s'han fet castells inèdits, venen 2 colles molt i molt grans dins del panorama casteller. És una plaça que està entre les millors del panorama, no? Llavors és un orgull també formar-ne part i sentir que la plaça és nostra com a els anfitrions d'aquesta diada també. Clar, aquí no hi ha ni edat mínima ni edat màxima, no?, per participar a la colla. Llavors tenim des de nens superpetits, que són fills de castellers que els porten des de que han nascut, fins a gent que ja està jubilada i ve aquí també, no?, a passar. I la relació, el vincle que tenim és com d'una família, no? El meu exemple, jo vaig començar a venir de petit amb 11 anys i vaig venir sola a casa meva, mai s'han vinculat amb els castells. Llavors, els meus pares estaven més tranquils quasi si venia a Marrecs, que sabien que estava ben cuidada, amb gent que em cuidava, que potser si sortia amb les meves amigues, no? I és una mica això, tots ens cuidem, aprens dels més grans, els petits aprenen de tu i una mica és aquesta la relació.
poder gaudir d'un espai propi on assajar a Salt també és un privilegi, no?, que l'Ajuntament ens pogués cedir això. Fins que vam entrar en aquest local també estàvem a la Coma Cross, l'únic que compartíem local amb altres associacions, no? I això llavors et limita tant a l'hora de tenir les teves pròpies coses que les has de recollir, les has de tornar a posar, no? Coses molt específiques per l'activitat castellera que potser no les pots tenir muntada, digue-li, estructures com una xarxa, no? Si hi havia altres activitats les havíem de desmuntar i no era gens pràctic. L'Ajuntament ens va cedir aquesta nau, la nau 8, aquí a les naus guixeres, i llavors sí que a partir de petites inversions que anàvem fent els socis de la colla vam poder començar a condicionar el local, el que nosaltres creiem que era un local ben adequat per poder fer la pràctica castellera, no? I de fet venen moltes colles que ens venen a veure i diuen, ostres, quin local. És el bo de 7 anys i de tantes professions que sempre tenim algú que és paleta, algú que és fuster, algú que és electricista i podem anar fent, no? I moltes vacances dedicades aquí, molta gent implicada i tot, bueno, des del més petit al més gran podia venir i col·laborar. Marrecs té el seu propi grup de músics, que són els nostres grallers i tabalers, i ens acompanyen a totes les sortides. De fet, els castells no s'entenen sense músics, no? I estem molt orgullosos de nosaltres poder tenir els nostres propis músics. A més, estem molt orgullosos també de com sonen. Els grallers i timbalers som els músics que acompanyem a les colles castelleres, a les actuacions i som els ulls de tots els castellers que no poden veure com evoluciona el castell gràcies a la música que nosaltres toquem. Ells poden saber per quina etapa del castell estem. El grup de músics el formem 10 grallers i 4 timbalers i el nostre lloc d'assaig és els dilluns aquí al local de Marrecs, els dilluns al vespre i els divendres a les aules de música de l'aula Tradi, aquí a la Coma Cross. La Festa Major de Salt és un dels actes més importants de la temporada, sí. Marca el final del primer tram i, a més, és la festa de casa. Les matinades són una cercavila que es fa per anunciar per tot el poble que és Festa Major. Es fan al matí, ben d'hora, per despertar tothom. El recorregut d'aquest any el vam modificar respecte d'altres anys. Normalment ens centràvem molt a passejar pel barri vell i anar-nos acostant a poc a poc cap aquí, cap a la Coma Cross i al local. I aquest any vam decidir sortir d'aquest recorregut i passejar també per altres barris de Salt on potser la Festa Major no hi arriba tant. I la veritat és que va ser molt ben rebuda la idea. La gent sortia, saludava, estaven contents. Els feia gràcia, sobretot perquè mai havien passat potser per allà, no? I també és un reconeixement a la gent d'aquests barris. Vam afegir-hi parades a casa de membres de la colla, que era la primera vegada que es feia, i a tothom a qui li vam proposar li va fer molta il·lusió. De fet, ja tenim peticions per l'any que ve. Les matinades de Girona crec que tenen més popularitat. Jo a les que he pogut participar sempre hi ha més gent, més grallers d'altres zones o d'altres colles. Nosaltres la veritat és que aquest petit format ens hi sentim còmodes també, no? Ens va bé a poc, si ho anem continuant fent, la idea és també poder anar convidant a més gent. Comparant amb la Festa Major o amb les fires de Sant Narcís, realment el que més marca la diferència per mi és la quantitat de gent que s'emporta la diada castellera. La
l'energia, la vibració que hi ha en allà és molt gran realment, no? Tot i que jo sempre penso que som marrecs de sal i m'agrada molt que siguem de sal. La Diada de Sant Narcís en conjunt, no per com ho preparem nosaltres de cara a una o altra, que almenys des de músics i crec que des de la resta de castellers també es prepara amb molta intensitat. La plaça del Vi és la plaça del Vi. I per acabar aquest viatge, a través de la Festa Major de Salt i la Coma Cross, anem a conèixer a l'associació amb més pólvora de sal, els Diables de Pere Botero. Comencem el correfoc a 2:45 del matí. Ens va molt bé, no? Perquè com que som a barraques, no? Ja fem ambientillo barraques, ja traiem la gent de barraques i ens l'emportem al correfoc fins a acabar el nostre correfoc, el Castell de Focs, no? I la Festa de l'Espuma, que l'Ajuntament sempre diu que hi ha més diables que nens a la Festa de l'Espuma, però bueno, és una manera que se't passi tot, la pólvora que portes dins. Bueno, com ha anat aquest any el correfoc? Ha sigut organitzativament molt caòtic. El fet de ploure per nosaltres ens va trastocar tota l'organització. Nosaltres comencem ja de bon matí a preparar tot el que és el correfoc, la infraestructura, la plaça del teatre, que és espectacular, no? Llavors el fet de ploure ens va fer que tota la preparació anés molt més tard. Però, bueno, mentre a les 4 tot va estar a punt, va ser genial, no? A les 4 no va ploure i va ser perfecte. A més, fèiem 30 anys i aquest any ho vam voler celebrar amb un piro musical al principi del correfoc. Llavors, per nosaltres va ser espectacular. A part de ser la colla que fa el correfoc més a la matinada, no? Per nosaltres és el que és el recorregut, no? El barri vell, els carrers, el fet de convidar moltes colles, no? Tenim moltes colles amb les que hi tenim molta afinitat, llavors ens agrada que hi participin molt. Per exemple, tenim els nyerros del Conflent que venen a participar amb nosaltres. Llavors, per nosaltres és molt espectacular la plaça del Teatre i el final del nostre correfoc. La plaça del Teatre és un punt on la gent es para i hi ha tant de foc que és com un... La nostra relació amb la Festa Major de Salt en general és que com a entitat fem moltes coses dins la Festa Major. A part de tenir la nostra barraca, que estem tots els dies allà, doncs fem a part del correfoc xiqui, el correfoc gran, participem al pregó, fem la saltocada, diverses coses dins el poble. Llavors, com a entitat hi col·laborem molt amb la Festa Major. Estem dins de la comissió de festes, tot el que és organització de festes. Sempre hem estat dins el món de la Coma Cross. El que passa que abans estàvem en el que era l'antiga Coma Cross i quan es va fer tota aquesta nau, doncs l'Ajuntament ens va demanar si podíem canviar l'antic local per un nou local més gros i evidentment per Diables era millor. Per nosaltres, com a associació, està la Coma Cross. A part de ser un espai molt més gran, nosaltres disposem de 2 cotxes que surten a diferents espectacles, no? I això no ho pots tenir guardat a qualsevol lloc. Llavors la nau és molt més gran i el fet d'estar totes les associacions molt importants de Salt fa que sovint les activitats es portin en conjunt en totes elles. Nosaltres fem una festa i, per exemple, la banda del Rec, si no tenim la nostra banda disponible, o gegants, si voleu venir a participar en el pregó, veniu amb la nostra banda. Llavors és la cohesió de les associacions a dins de la Coma Cross. Per culpa del meu fill, soc diable. Jo vaig començar com a mama xiqui, acompanyava el meu fill als correfocs i, som una associació del poble, llavors jo tenia fills, soc mestra, tenia fills de diables i per què no vens i per què no t'hi apuntes i vaig acabar aquí com a presidenta, una mica enganyada. Un, dos, tres, 4.
volguessis entrar, però el forjat està tancat. I si volguessis venir, qui t'ensenyarà el camí? Si volguessis tornar, potser ara és massa tard. Jo em pregunto a mi mateix si seria prou capaç de poder-me perdonar. Jo em pregunto a mi mateix si seria prou capaç d'agafar un camí més llarg. Oh, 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 rai, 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 oh, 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 cantem! Oh, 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 rai, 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 oh, oh, oh. I si volguessis tornar i ets gos abandonat, i si pogués oblidar, la ferida es fa més gran. I si volguessis fugir, tria tu el camí. I si volguessis tornar, has de fugir d'aquí. I em pregunto